Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Deltebre celebra aquest cap de setmana una nova edició de Mescla, un certamen sobre paisatge, turisme i gastronomia. Una edició que consolida la seva ubicació vora el riu Ebre i que amplia estants i tastos pel riu, un dels grans atractius de la mostra. Seran, tal com dic, no? 9 temes diferents en què podrem escoltar música en directe, podrem degustar al mig del riu, escoltar poesia, vermuts electrònics, tota una sèrie d'actes que podran viure i que podran, les persones hi podran ser al mig del riu per viure aquestes experiències de primer nivell. L'escenari de Mescla, antiga barcassa, serà la seu de l'ampli ventall de degustacions a càrrec de cuiners locals i de projecció, però també amb estrella Michelin. La mostra també oferirà nits de música amb actuacions de Joan Rovira o l'Orquestra Metropol. Un programa que situa Mescla com una de les millors fires gastronòmiques del país, segons el consistori. Una Mescla que ve consolidada, però que ve en nous ingredients, en nous sabors, en nous serveis, en també sortides turístiques que complementen aquesta edició i que ens permetrà continuar despertant aquest orgull de poble entre ciutadans i ciutadanes, però sobretot atraent a visitants que ja tenen a la seva agenda, ja sigui d'on siguen, ja tenen a la seva agenda que en voltes del 20 de maig a Deltebre se fa una de les millors fires gastronòmiques del país, per no dir, com hauríem de dir aquí, la millor. Més enllà de Mescla, aquest cap de setmana, Deltebre celebrarà els 45 anys de la seva segregació. Ho farà, com és habitual, amb la gran gala de Quintos i Quintes.